Estava molt tranquil·la jo aquí, però va arribar una notícia fatal, que ens volien tornar a posar cement a dins mateix de les finques, tonelades de cement, perquè ens anaven a posar molins. No volia cement, que ens volen posar amb els molins. No volia el cement, ni volia molins, jo volia terra, lliure. Vaig anar a la Generalitat, sí que em van contestar, un, el d'Indústria. I em va dir que ells no podien fer res perquè això ja estava fet. Fa molts anys que ho havien ja concretat. He tingut molts disgustos a la meva vida, un de tots va ser aquest molt gran, molt gran. M'és igual la meva finca. El que no vull que el posis a cap puesto. Jo vull que la gent visqui la vida, i que vagi a la terra, i que la vegi, que la miri, i que la disfruti. La terra és la nostra manera de viure sempre. No hi ha res que no hagi sortit d'ella. Per què li fem tan mal? Per què la maltractem tant? Visca Batea i fora molins.